Bon vespre a tothom, moltes gràcies per acompanyar-nos, amigues i amics. Avui, com heu vist, ens retrobem per celebrar moltes coses, però també per extreure algunes conclusions sobre el que ha passat des que vam néixer, sobre el que hem viscut de forma tan accelerada i trepidant, i per encarar els reptes que tenim plantejats aquest 2015. Sens dubte i sense cap mania, avui podem dir ben alt i ben fort que ens sentim orgullosos, orgullosíssims del camí recorregut, que s'ha fet molta feina i, en general, molt bona feina. No ha estat un camí fàcil, un camí planer, prou que ho sabíem quan el vam encetar. D'entrada, perquè les desqualificacions que de tant en tant hem rebut són inversament proporcionals al desconcert que ha causat entre els nacionalistes la nostra aparició. Perquè, en efecte, amb el naixement de Societat Civil Catalana ha succeït l'inesperat. M'hi referia ara fa un any en les paraules que us vaig adreçar en el Teatre Victòria. El nostre repte consistia a trencar la fal·làcia de l'associació, l'obstacle mental que impedia que aquells que compartim el rebuig a la secessió, el rebuig al trencament amb la resta d'Espanya, perquè és contrari als nostres sentiments i perquè tenim l'absoluta certesa que econòmica, social i culturalment ens és perjudicial, ho poguéssim defensar plegats al marge d'altres diferències. I la suma de voluntats, sentiments i raons és el que dona lloc al nostre primer lema. La secessió ni la volem ni ens convé. I avui, un any després, podem dir amb tota la modèstia que calgui, però podem dir que Societat Civil Catalana s'ha convertit en l'oposició cívica, social i profundament democràtica al procés separatista i al nacionalisme. Perquè des que vam néixer no hem fet més que sumar i sumar, tot trencant prevencions, pors, inseguretats, complexos, estereotips i lluitant contra alguna que altra calúmnia. Una posició, la nostra, que no neix per ser tan sols reactiva, per dir no i prou, sinó sobretot per dir sí. Perquè al costat del lema ni la volem ni ens convé, de seguida ens vam posar d'acord en una altra fórmula, en Junts i Millor. Junts i Millor, un enunciat que permet a Societat Civil Catalana esdevenir també un espai de trobada pel diàleg i el consens de tots els que volem canviar, reformar, millorar Catalunya, Espanya i Europa. Però abans de dir-vos alguna cosa més sobre allò que volem construir, permeteu-me que analitzi una mica a fons el que ha succeït al llarg d'aquests darrers 12 mesos políticament. Ara fa un any parlàvem d'espiral del silenci. Ara fa un any alguns ens deien que érem uns valents, gairebé uns herois, per sortir a donar la cara enmig d'un clima d'ofec. I en els millors dels casos ens donaven copets a l'esquena. Afortunadament, des d'aleshores fins avui, el clima d'opinió a Catalunya ha canviat força. Cada cop més ciutadans, professionals, empresaris, periodistes, dirigents socials s'atreveixen a parlar clar. S'han creat noves entitats en el camp de la cultura o l'empresa i l'unanimisme nacional populista que va estar a punt d'imposar-se el 2014 mitjançant la coacció i el xantatge ha fet aigües per totes bandes. Perquè fixeu-vos, han estat els mateixos secessionistes els que han posat negre sobre blanc
els límits de la seva fortalesa i la radiografia del seu moviment. El 9N va mostrar a les clares les falsetats sobre les que s'havia construït el discurs del nacionalisme, el seu relat. Havien repetit mil i una vegades que el 80% dels catalans volien celebrar ja un referèndum de secessió, perquè amb això, és clar, s'anaven a resoldre l'endemà mateix tots els problemes i els neguits dels catalans, perquè la crisi s'acabaria amb la consulta, va arribar a dir l'Oriol Junqueras. Doncs bé, cal recordar que després de patir una campanya d'agitació i propaganda brutal, segurament com mai s'ha viscut a l'Europa occidental després de la Segona Guerra Mundial, en el famós 9N va anar a votar el 37% d'un cens ampliat amb majors de 16 anys i estrangers residents. Si ens creiem les xifres que va donar la Generalitat, esclar. I cal recordar que els favorables a la secessió, que indubtablement van anar-hi tots aquell dia, se situa entorn del 32% del cens de les últimes eleccions autonòmiques en el millor dels casos, molt lluny, doncs, de la majoria social que ens van estar repetint que eren durant 2 anys. Així doncs, ni els catalans estaven delerosos per decidir, ni els independentistes són tampoc la majoria. En són molts, sens dubte, amb capacitat per omplir places i carrers, certament. Si bé avui també sabem una altra cosa, que les xifres de mobilització grandiloquents que donaven i que mostraven com l'altra prova del desig separatista eren manifestament exagerades, objectivament falses. I ho dic amb tot el respecte per les persones que hi participen en aquestes festives exhibicions. Aquest és, al capdavall, un país petit i tots tenim familiars o amics que se'ns han fet estelats. Però el debat democràtic no es pot construir sobre tergiversacions o mentides deliberades. La democràcia no es construeix a cop de manifestació o d'enquesta. I cal denunciar-ho també un cop més. La instrumentalització dels mitjans públics de comunicació i de les institucions a Catalunya està a les antípodes del mirall de pretesa radicalitat democràtica davant el qual tant els agrada mirar-se el melic als nacionalistes. Si el món de debò ens mirés, no veuria en les nostres institucions un exemple de bon govern, d'un govern empès per un poble que camina cap a la seva llibertat, com diuen, sinó una inquietant vulneració del principi de neutralitat dels poders públics. Al costat dels números reals del 9N, la radiografia del secessionisme demostra dues coses, que som davant d'una pulsió bàsicament identitària, fonamentada en emocions i sentiments, i a vegades en un ressentiment cultivat durant dècades pel pujolisme. Fixeu-vos, per exemple, que tan sols a la Catalunya interior els percentatges de participació van superar el 50% del cens en relació al 2012, mentre que a l'àrea metropolitana i al litoral, des del Maresme fins al Baix Camp, la participació es va situar entorn del 30% i a molts llocs de l'àrea metropolitana no va arribar ni tan sols al 20%. Al costat d'aquesta fractura territorial, lingüística i identitària, n'hi ha una altra de social, que té un rerefons econòmic evidentíssim. Allà on viuen la major part dels catalans, a la metròpolis, l'independentisme és minoritari, però es concentra als municipis i als barris més benestants. Compareu la participació i les dades del CICI a Sant Cugat del Vallès respecte a Santa Coloma de Gramenet, per exemple. O agafeu Barcelona i contrasteu les dades entre els diferents districtes i barris de la ciutat. O feu el mateix en Badalona, o fins i tot en Mataró, i veureu què hi surt. Us ho diré, que els barris més pobres i on viuen els sectors populars i els treballadors
són els més desfavorables o reacis a la separació. I en canvi, el que en vam veure el 9N, que en el col·legi on més 6-6 va recollir, sabeu on es trobava? A Sant Gervasi. Segurament el barri més ric de Catalunya. Ni a Gràcia, ni a Sants, ni tan sols a l'Eixample, sinó a Sant Gervasi. No us estranyi, doncs, que ara alguns corrin a descobrir la Meridiana, a evangelitzar els que encara no s'han fet creients de la causa secessionista. Els que encara no creuen en la promesa del cel en la terra que ens prometen. Mireu, digueu-ho clar, la secessió és la resposta egoista i oportunista d'una part de les classes mitges altes davant la crisi en aliança amb el nacionalisme identitari i sentimental de les comarques. Sobretot d'aquella Catalunya catalana de quan Convergència només manava a Vic. Us en recordeu? Allà on sempre votaven Pujol, però que ara han dividit el seu vot entre la fidelitat al fill de l'amo, l'Artur Mas, l'atracció pel to capellanesc i moralista de l'Oriol Junqueras i la coherència de l'incorruptible David Fernández. Finalment, la tercera cosa que ha succeït en aquest any des que va néixer Societat Civil és que s'ha demostrat cert allò que dèiem, que el famós dret a decidir era purament instrumental. Ni radicalitat democràtica, ni debat deliberatiu, ni punyetes. Que tot això eren romanços per anar de cap a la secessió. La prova, fixeu-vos novament, és que ja no es parla de referèndum, sinó de declaració unilateral o de secessió en 18 mesos. El dret a decidir no ha estat més que una fase del procés per guanyar adeptes, per fer independentistes, amb el cuento que no ens deixen decidir allò que alguns ja havien decidit prèviament, o que no ens deixen votar, quan votar, com bé sabeu, amigues i amics, no és sinònim de democràcia, perquè abans que res és important determinar què es vota i com es vota i en quines condicions es fa. En aquest camí d'engany i confusió que hem vist el 2014, molts s'han apuntat al procés sense ser formalment separatistes, com Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida Alternativa o Unió Democràtica. I ara, què els passa? Què els està passant? Doncs que són víctimes d'una campanya des de fora i des de dins d'aquestes formacions d'assetjament perquè s'assumin a la següent fulla de ruta, que ja no és pel dret a decidir, sinó per la declaració unilateral, el veritable i únic propòsit de tot plegat. Tensions semblants pateixen també els sindicats, UGT i Comissions, que han jugat hipòcritament la carta del dret a decidir, quan en el nou país que entre tots ja estaven construint, ni tan sols els han deixat decidir sobre les retallades de la Generalitat. I això sí que podien fer-ho, però ho han ajornat tot fins al bonic i lluminós dia de la independència. Amigues i amics, avui estem millor que l'any passat, quan donàvem el tret de sortida a Societat Civil Catalana. Però no hi ha res guanyat, que ningú s'ho pensi, de la mateixa forma que tampoc havia res perdut el 2014. Això sí, que no hi ha majoria social secessionista, ara ja ho sap tothom i gairebé tothom ho reconeix. Però el risc polític hi és igualment. Segons com vagin les properes contestes electorals, podem confrontar-nos a una paradoxa, la d'una minoria social hipermobilitzada al tam-tam de l'ANC, que esdevé majoria política, majoria parlamentària. Alguns pensareu que això no és cap novetat, que el pujolisme ja era una mica tot això, i és veritat, teniu raó. Però ara, ara no ens ho podem permetre més, perquè la tensió seguirà i seguirà mentre manin els nacionalistes, i la societat catalana
pateix i patirà les conseqüències de viure permanentment en un debat estèril que ens ofega socialment, ens empetiteix culturalment i ens empobreix econòmicament. No ens podem permetre més aquesta anomalia. La majoria plural, no nacionalista, no secessionista, sigui del color polític que sigui, s'ha d'expressar a les urnes, perquè en democràcia les majories silencioses no compten a l'hora de la veritat. La democràcia es construeix amb majories polítiques, sense silencis ni resignacions. Per això també neix Societat Civil, per donar-hi una empenta, modestament, perquè al capdavall aquest és el paper dels partits, on nosaltres no hi entrarem. Però el nostre deure és el d'advertir del risc de quedar atrapats com a societat i país en un bucle, en una situació indesitjable, en un empat d'impotències entre els uns i els altres, que no resolgui res i que perllongui la tensió durant anys i panys. És urgent, doncs, que aquest 2015 els catalans i catalanes girem full, diguem prou i ens posem a treballar per una Catalunya oberta en una Espanya de tots. I Societat Civil hi participarà com ho ha vingut fent fins ara, aportant-hi arguments, raons, sentit comú, dialogant, trencant tòpics i superant complexos. En definitiva, atrevint-nos, desafiant l'hegemonia sobiranista i fent conèixer la veu dels altres catalans, dels no separatistes arreu d'Europa i del món. Desvetllant consciències i mostrant-nos a nosaltres mateixos com som, ciutadans lliures, que rebutgem el nacionalisme, porti el cognom que porti, exhibeixi la bandera que exhibeixi, mostrant-nos com allò que som i volem ser, com a ciutadans desacomplexadament espanyols, profundament catalans i decididament, decididament europeus. Gràcies.